deixeble amic del Senyor i perquè ell ens ajudi a la reflexió per viure i evangelitzar a tots. Gràcies per tot el que feu, per recuperar i mantindre les tradicions nostres, que estan plenes de vivència cristiana. Gràcies a l'Associació de Veïns Jaume I, als Pubilles, als Hereus, a tota la Junta Directiva que també es fa present i celebra un guany unes festes com totes un poc rares o estranyes. També li demanarem a Sant Jaume que ens ajudi i que els ajudi a tots a viure la fe en Jesucrist. Sanitàries i amb l'avinentesa que la festa s'escau en diumenge i sigui any sant Compostela, ens han aconsellat celebrar-la amb tota solemnitat en aquesta catedral. Gràcies també a la resta de concelebrants. La nostra intenció era portar des del peu del Romeu fins a aquesta catedral la imatge de Sant Jaume dels Fanalets, però no ens ha estat autoritzat fer-ho. Sí que ens ha acompanyat aquesta imatge de l'apòstol Pelegrí, més petita, i que era la que fins l'any 1966 sortia a la romeria dels Fanalets dels carrers de Lleida i que guardem a la capella del peu del Romeu. Gràcies també a la regidora, la Marisa, que a més és sòcia de la nostra entitat, per representar dignament aquí la nostra parella i també a les demés representacions que ens heu acompanyat. Gràcies, president, junta, pubilles, hereus del meu estimat barri de Jaume I, que tot i haver de suspendre la nostra festa major en honor a Sant Jaume,
no hem volgut deixar de venerar-lo assistint a aquesta celebració. Gràcies també a Petit Cor, dirigit per mossèn Joaquim Messalles, per haver solemnitzat amb el cant l'Eucaristia. Gràcies, companys de Junta, president d'honor i socis de l'agrupació presents, i també als familiars dels nostres difunts que ens heu acompanyat, dels que avui hem pregat, tot compartint la nostra fe i esperança. Tot seguit, retornarem al peu del Romeu, on Sant Jaume dels Fanalets ens hi espera a tots, amb el fanalet encès que penja de les mans de l'Angelet, com a símbol de llum i d'esperança. Que Sant Jaume, tal com diu l'oració dels seus goigs, protegeixi la nostra ciutat, i molt especialment els nostres infants, i ens doni, en aquests moments tan difícils, molta salut i molta pau. I que ressoni fins dalt del cel i dins dels nostres cors la popular cançó que tot seguit cantarem per cloure aquesta celebració. Sant Jaume ve de Galícia, Sant Jaume ve d'Aragó, i a Lleida va deixar estesa la fe de Nostre Senyor. Maria, i per mi